Són molts els jugadors que han passat per la Masia, tot i que molt pocs han arribat a jugar en el primer equip del Barça. Sabries reconèixer-los? Esta foto... Aquest podia ser... L'Iniesta, dic jo? No. Ostres, aquest diria que és en Bojan. El Bojan. Qué difícil. Este puede ser Xavi. No. Es el Messi. Este he visto Bardet, fijo. No, me he equivocado. Busquets. No, tampoco. Pedrito. Pedrito. Te toca adivinar yo, Antonio. Aquest no tinc ni idea. No tinc ni idea, aquest. Bueno, voy a decir un nombre. Piqué. No. En Puyol, no. En Puyol! Igual, no. Hòstia, és que els heu agafat molt petits, eh? Y este puede ser... L'Iniesta. El Busquets. Ai, no, perdona, el Valdés. No és el lío aquí. Sí, este es Valdés. Ostras. ¿En qué posición juega? No, me rindo. Aquest, el defensa, el Piqué, poder? El Piqué ja l'hem dit, que pot això de capità. El Xavi, poder? Per descart, perquè estan descartats tots, que si no tampoc. Amb l'arribada de Johan Cruyff, el club es marquen unes noves directrius pel futbol base. S'interessa pels jugadors del planter i descobreix la poca promoció dels joves valors. Imposa un model basat en l'escola de l'Ajax, amb un estil de joc ben definit, el mateix que vol per al primer equip, el 3-4-3, amb extrems ben oberts i posicions clares al terreny de joc. Fruit d'aquesta revolució, els equips inferiors del Barcelona van patir força i l'adaptació del model no va ser fàcil. Tot i això, els resultats, a poc, van anar arribant, i jugadors com ara Guillermo Amor, Luis Milla, Guardiola, Albert Ferrer, Sergi, els germans García Junyent o Iván de la Peña són una bona mostra de l'èxit d'un model que encara avui perdura. Per donar un impuls definitiu al model de formació blaugrana, l'any 2006 es va fer realitat el tan desitjat projecte de la ciutat esportiva Joan Gamper. Un complex esportiu de més de 13 hectàrees que compta amb les instal·lacions necessàries per acollir els entrenaments i les competicions dels equips del futbol base del club. Amb l'entrada en funcionament d'aquesta completa instal·lació, el Futbol Club Barcelona es situa al nivell dels principals clubs europeus i ofereix al futbolista una formació integral pel seu futur desenvolupament. Una de les principals novetats del projecte és la futura masia, un edifici modern de 5 plantes que donarà cabuda a les necessitats de les noves promeses del Barça, alhora que permetrà allotjar equips professionals per a les seves estades preparatòries. Parlar del planter blaugrana és fer referència a un concepte de joc, un segell que identifica tot el futbol base del Barça. Construït sobre el model de Cruyff, el planter del Barça es caracteritza per la seva capacitat de control de la pilota, el joc, el primer toc, i la possessió de l'esfèrica com a sistema defensiu. Per això, els joves jugadors que vulguin triomfar en el Barça han de ser ràpids, intel·ligents, tècnics i amb caràcter. Posteriorment, a través dels entrenaments, aquests nois aprenen, entre altres coses, el joc de posició, així com la circulació ràpida de la pilota. Després d'una dilatada trajectòria en l'àmbit de la formació, triomfen només els que mostren un alt nivell d'actitud i d'aprenentatge constant. Més d'un centenar de noms associats a la masia desfilen avui per la memòria dels barcelonistes. Un monument blaugrana que, com a tal, perdurarà en la història vinculat a una forma única d'entendre i interpretar el barcelonisme. Especialment amb l'arribada a la banqueta de Pep Guardiola i la conjunció de jugadors de la talla de Víctor Valdés, Carles Puyol, Xavi Hernández, l'Andrés Iniesta o Leo Messi en un mateix equip, ha superat amb èxit qualsevol perspectiva inicial. Un equip en el qual la personalitat, l'estil i l'espectacle l'ofereixen els nostres, els de casa.